Josep Ribas, Juncat. Hem considerat que era un peu agrícola. Per tant, aquesta eina laixada representa la feina dura, el gimnàs del camp. Al ser immigrant forçat, es va veure abocat a treballar als camps d'extermini. Durant la Guerra Civil Espanyola, a la rereguarda, prop de 200.000 homes i dones van ser assassinats o executats després de paròdies de judicis. Aquestes morts van ser conseqüència del cop militar del 18 de juliol de 1936 contra la Segona República. Un nombre desconeguts d'homes, dones i nens van morir en els bombardejos i els desplaçaments massius que es produïren amb l'ocupació del territori per part de les tropes franquistes. Al conjunt d'Espanya, després de la victòria dels sublevats, al març del 1939, s'hi van executar prop de 20.000 republicans. Molts més van morir de malalties i malnutricions en camps de presoners i de concentració saturats i sense cap mena d'higiene. D'altres van morir en condicions d'esclavatge als batallons de treball. Milers de refugiats van morir d'esgotament als camps de treball nazis. Tot plegat crec que es pot anomenar amb tota justícia l'Holocaust espanyol. Hem triat aquest objecte perquè creiem que representa l'ofici de tantes persones que van haver de deixar-ho tot allò que feien i els agradava per escapar de la repressió franquista i marxar cap a un destí incert contra la seva voluntat. Franco va gosar reescriure la història l'any 1945 i s'empara amb el silenci dels morts i amb el silenci forçat dels supervivents. Mentre la resta de països occidentals retien homenatge a les víctimes del nazisme, ell ignorava les seves, preocupat només per remarcar els trets catòlics i anticomunistes del seu règim i per atenuar les seves qualitats feixistes, com també es protegia de les penoses conseqüències del setge dels aliats per a la població amb la repressió i amb els recursos propagandístics de les campanyes internacionals contra Espanya. Hem triat aquest subjecte en honor a un cambrer. Va viure la pitjor de les injustícies, quan només buscava el camí de la llibertat. Li van arrabassar les il·lusions, la família, en definitiva, el seu futur, la seva vida. Els dogmes essencials de la dreta, que es resumien en el lema del principal partit catòlic, la CEDA, eren pàtria, orden, religió, família, propietat, jerarquia. Pàtria volia dir que no es permetia els nacionalismes i regionalismes. Orden significava que no es toleraven les protestes públiques. Religió representava que el monopoli de l'educació i de la pràctica religiosa corresponia a l'Església Catòlica. Família implicava el sotmetiment de la dona i la prohibició del divorci. Propietat volia dir que la propietat de la terra era indiscutible. Jerarquia significava que l'ordre social existent era sagrat. Per protegir tots aquests dogmes, a les zones ocupades pels rebels, les víctimes immediates no eren només mestres, maçons, metges, advocats o intel·lectuals liberals i líders, sinó que incloïen també tots aquells a qui els podien haver encomanat les seves idees. Militants sindicals, els qui no anaven a missa, els sospitosos d'haver votat al Front Popular i les dones que havien obtingut el dret de vot i el divorci. Hem triat aquest objecte en honor a totes les persones que van haver de prendre el camí de l'exili a l'acabar la Guerra Civil, per escapar del franquisme i d'una forta repressió. La petita maleta representa l'esperança d'iniciar una nova vida. Malauradament, no va ser així. El règim nazi, durant els seus 12 anys d'existència, emprengué guerres agressives i de conquesta amb una brutalitat no exercida mai com aleshores. Aplicar des dels aparells de l'Estat uns mètodes de repressió, extermini, explotació i violència inimaginables, per la seva intensitat i per la seva eficàcia tecnològica. Utilitzar uns mètodes de manipulació ideològica de les seves masses des d'una propaganda agressiva i omnipotent. Rebutjar totes les normes de les relacions internacionals i va integrar l'Estat dins d'unes coordenades ideològiques de superioritat racial i de destrucció de les diferències. Jo vull compartir la meva opinió sobre la fotografia de la màscara de gas, ja que a mi em fa sentir tristesa i odi a la vegada.
tristesa per les persones que van morir, que eren innocents, i odi per les persones que van deixar que aquelles persones innocents morin sense fer res. Aquesta idea de la missió de la nació a Alemanya sobreviu a la derrota de la Primera Guerra Mundial i fins i tot surt reforçada de la humiliació del Tractat de Pau de Versalles. Se n'assenyoreix un dels personatges més sinestres i infaustos de la història, l'agitador polític Adolf Hitler. Els burgesos i els industrials alemanys paren l'orella als seus discursos encesos. Hitler promet molt. Aconseguirà desviar cap a jueus la variació que el proletariat alemany sent contra les classes que l'han dut a la desfeta i el desastre econòmic? En pocs anys, a partir del 1933, aconsegueix treure partit de la còlera d'un país humiliat i de l'orgull nacionalista inspirat pels profetes que l'han precedit. Luther, Fichte, Hegel, Wagner, Gobineau, Chamberlain i Nietzsche. El seu pensament obsessiu és el d'una Alemanya dominadora, no en un futur llunyà, sinó de seguida, no mitjançant una tasca civilitzadora, sinó amb armes. Per recordar l'Emili Puigmoler, hem triat els motis de fer rajols per homenatjar la seva vida abans que la guerra la fes trontollar. Hem escollit aquests objectes ja que fou un rajoler de professió que va experimentar com la seva normalitat canviava per complet quan la guerra va tocar la seva porta. Plou sobre Mauthausen, la terra s'amara tendrament, grugueix l'herba molla, molls dels bedolls ja tots d'or, molls dels abets espessos, els roures corpulents. Aquest turó tan plàcid té entranyes de granit gris, de granit són els murs dalt del turó, de granit les torres que vigilen, de granit els camins, l'escala de granit, l'escala de la mort. Plou sobre Mauthausen, plou dins les muralles, dins dels barracots de fusta on es maldorm, malmenja, malviu, malmor. Plou sobre Mauthausen i encara, espectrals, baixen per l'escala cadàvers. Arranquen blocs de granit, escairen, es micolen, i els davall amb els blocs, ells amunt amb els blocs, ells, granit esmicolat, ossos esmicolats. Al poble encantador, segur que noies rosses canten dolces cançons de prínceps i princeses. Primaveres llargues, corones de flors boscanes, estius d'olor de blat, riuen, no en saben res. Diuen, no en saben res d'aquella olor que el vent ens porta de vegades. Olor de carn cremada, primaveres llargues, estius d'olor de blat, mai olor de sospita. Escollit la falç com a objecte representatiu d'un pagès de Castell d'Aro com va ser l'Eusebi Vicent Saguer. Aquest paisatge és el que ell veia mentre treballava al camp fins que va anar a viure a Santa Cristina d'Aro el 1934. Tot això va acabar quan va esclatar la guerra i l'Eusebi va haver de marxar a un exili sense retorn. L'Eusebi va ser deportat a Mauthausen el 1940 i traslladat a Gusem un any després. Ens van dur una mena de pijames fets amb roba ratllada de cotó. Estaven foradats i recosits per tot arreu. En molts d'ells encara es veia la sang, perquè els havia dut gent que havia estat afusellada, assassinada. Encara s'hi veien els forats dels trets. Aquest és un fragment del testimoni de l'estat de Mauthausen de Joaquim Amat Pinella, explicat a Montserrat Roig el 1973. Creiem que l'Eusebi podria haver dit el mateix, però no va tenir la sort de poder-ho explicar perquè va morir injustament en mans dels nazis al castell de Hartheim el 1941. Hem escollit un filferro espinós com a objecte representatiu de l'estada d'en Jaume Ribas Pons al camp de Mauthausen. Aquest element significa l'empresonament, el patiment i la mort als camps nazis i exterminis nazis. Jaume Ribas Pons va sobreviure a Mauthausen durant 5 anys. No ens podem imaginar el que hi devia suportar aquest veí de Castell d'Aro. Segons afirmen altres republicans de la terrible experiència als camps, la primera rebuda, desagradable de debò, va ser trobar-nos amb altres espanyols que eren al camp des de feia uns quants mesos. Eren veritables esquelets, feien molta pena. Explicava Joaquim Amat Pinella, al llibre Els catalans dels camps nazis, de Montserrat Roig. O bé, com deien Francisco González Cuadrado, de Cabrianes, havia de pujar i baixar escales carregat amb pedres, els gossos ens mossegaven, tenien moltes cicatrius. Quan vaig sortir pesava 40 quilos, era un cadàver, tot plegat no es podia explicar en paraules. Hem
Hem triat la fotografia de l'escala de treball de Mauthausen perquè en Joan hi va estar presoner 8 mesos, fins que va ser traslladat a Moscou, on va morir poc després. I segurament li va tocar posar aquests esglaons de la mort penosament. Qui sap què pensava mentre pintava cada una de les pedres de granit. La pedrera pertanyia a una companyia austríaca que explotava la pedra, que era molt bona. Era una companyia on intervenien els SS. Es tractava d'explotar tota la mà d'obra gratuïta que tenien, i la manera d'explotar-la era donar-li poc menjar i fer-los treballar tant com podien. I quan hi havia algun que no servia, se'l liquidava. La nostra feina era pujar pedres. Hi havia especialistes que treballaven de molers o que barrinaven. Els qui no eren picapedrers, que no tenien cap especialitat. Eren simplement mà d'obra i havien de traginar pedra. El camp tenia molta necessitat de pedra perquè s'hi feien uns murs enormes per fer barraques, veritables edificis. La millor manera era fer-la pujar a coll pels presos. Si tenies sort, et tocava una pedra d'uns 7 o 10 quilos. Però si un dia l'SS t'agafava com a cap d'esquila, anaves ben llest. És el que a mi em va passar una vegada, que em van carregar una pedra que pesava uns 50 o 60 quilos, i si vaig arribar a dalt va ser per pur miracle. La màscara de gas perquè ens consta que s'utilitzaven per protegir de l'individu del vapor i el gas verinós, i per nosaltres simbolitza l'egoisme i l'horror d'altres, i ens recorda també a les persones innocents que havien de patir a les cambres de gas totalment humillades sense cap mena de protecció. En efecte, nosaltres per als civils som els intocables. Els civils, més o menys explícitament i amb tots els matisos que hi ha entre el menyspreu i la commiseració. Pensen que per haver estat condemnats a aquesta vida, per estar reduïts a aquesta condició nostra, devem estar atacats d'alguna misteriosa i gravíssima culpa. Ens senten parlar en moltes llengües diferents que ells no entenen i que són grotesques com veus animals. Ens veuen enoblement sotmesos, sense cabell, sense honor i sense nom, apaïssats cada dia, més abjectes cada dia. I mai descobreixen en els nostres ulls una espurna de rebel·lió o de pau o de fe. Ens consideren lladres i deslleials, enfangats, esparracats i afamats, i confonen l'efecte amb la causa, ens jutgen dignes de la nostra objecció. Qui podria distingir les nostres cares? Per a ells som caset, neutre singular. Naturalment, això no impedeix que molts d'ells ens llancin a vegades un tros de pa o una patata, o ens confiïn després del repartiment de la Civil Super a la fàbrica, els seus plats perquè els escurem i els tornem rentats. La classe Potacorde hem triat aquesta coneguda foto del camp de Buchenwald, on va ser traslladat l'Alexandre Amir durant 9 mesos, i després el van traslladar a Dora, on va morir. Nosaltres ens l'imaginem en aquestes lliteres, agafant-se un bri d'esperança i pensant que un dia pot d'aquests tornaria a casa viu. Part d'una entrevista d'uns alumnes de batxillerat que van fer a Edmond Jimeno, supervivent dels camps nazis, com va estar a Buchenwald i Dora, com l'Alexander Amir. Buchenwald, Dora i Bergen, pot recordar un moment d'esperança en aquests 3 camps de concentració? Només quan els cotimotors dels aliats ens sobrevolaven. S'apagaven els llums i escoltaves un fortíssim espetec. En aquell moment senties l'esperança que potser algú lluitava i aconseguiria guanyar. Aquests eren els nostres petits moments i únics espais per pensar la llibertat. Alguns, la fe religiosa ens va ajudar? Sí, recordo que un dia uns companys ens van convocar per resar i cantar, però Déu no va venir. Avui continuo preguntant-me per què ens va deixar sols. Respecto les creences, per a molts la religió és un consol, però jo veient les tantes barbaritats. Em pregunto per què Déu ho permet. Fins i tot Papa Benet XVI es va preguntar això a la seva visita a Auschwitz. Ha tornat a Alemanya? No, no hi tornaré, mai més. La classe de quart C hem triat la fotografia de l'alliberament de Mauthausen, perquè en ser l'Esteve Esteve, un dels 3 supervivents dels 11 guixonencs víctimes dels camps nazis, ens agrada pensar que potser va tenir la sort d'assistir a aquest esdeveniment. Ara recitaré un fragment del testimoni d'Alfonso Maese Huertas.
un combatant republicà que va ser detingut pels alemanys i deportat a Mauthausen amb el número 3447. Va viure un any, resta de la seva vida a França, on va morir el 2007. Sobresaltado por los gritos, me asomé al pequeño ventanuco que daba a la Platz y observé a la gente corriendo hacia la puerta principal. Algo grande estaba pasando. Cuando salí al exterior, vi el tanque americano, altivo, quieto, justo en el centro del gran arco, rodeado de otros muchos que, como yo, sabían que lo más duro había terminado. Debo decir que sentí un profundo y placentero alivio, pero no estallé de júbilo ni llegué a perder el control. La alegría era inmensa, pero también el cansancio, la rabia, la sensación de que aún no había terminado, de que no lo haría seguramente nunca y que aquellos años pesarían para siempre sobre mí, como los pesados bloques de piedra que durante tantos años tuve que subir por la escalera de Wintergraven. Hem triat un fragment de la carta de Francesc Allicó adreçada a Joaquim Amat Piniella, un presoner de Mauthausen, que va escriure una novel·la autobiogràfica basada en fets reals, perquè a la carta li demana informació de què va passar amb en Josep Coll Sarbosa, cosa que és un desig vital de tots els familiars que tenen éssers estimats desapareguts. Una altra tragèdia de la guerra. I encara més ens ha d'afectar la cruent tragèdia que relateu els que en aquell infern hi tenien familiars i amics. Entre ells, un germà de la meva esposa, Josep Coll Sarbosa, i un gran amic meu anomenat Emili Puigmoler. Tots dos hi moriren. El primer fou internat al camp de Mauthausen el 6 d'agost de 1940 i traslladat al de Gusen el 29 de març del 1941, en el qual morí el 2 de novembre del mateix any. Ja sé que és molt difícil, entre tants catalans com hi havia, d'haver-los conegut, però si per casualitat haguéssiu tingut algun contacte amb ells, ja podeu figurar-vos amb quin interès rebíem la vostra informació, per breu que fos. Al començament del llibre, un dels protagonistes expressa l'esperança de poder trobar-se a Sant Feliu per la festa major, a l'agost. No seria un dels nostres el que així parlava? Ja sé que la història és novel·lada i no pot prendre's al peu de la lletra, però són tan versemblants els personatges i tan idèntiques les circumstàncies que està dintre del possible. Si així fos, digueu-nos-ho per favor. De tot cor us ho agrairíem. Perdoneu la gosadia del meu prec i vulgueu acceptar, si us plau, la franca amistat del que cordialment us saluda. He triat els quadres perquè em fan pensar que les persones deportades en un camp d'extermini, gràcies a tenir objectes tan senzills com pintures i un paper, van poder oblidar per uns instants la seva dura realitat, perquè l'únic que els feia humans allà i que els mantenia vius era la seva imaginació i la capacitat de pensar en un futur millor, sense guerres ni discriminacions. Quan va acabar d'escriure, va alçar els ulls i em va mirar. Des d'aquell dia, he pensat en el Dr. Panwitz moltes vegades i de moltes maneres. M'he demanat quin devia ser el seu íntim funcionament d'home, com devia ocupar el temps fora de la polimerització i de la consciència indogermànica. Sobretot, quan he tornat a ser home lliure, he desitjat tornar-m'hi a encarar, i no pas per venjança, sinó tan sols per una curiositat meva de l'ànima humana. Perquè aquella mirada no va ser entre home i home, i si jo sabés explicar, a fons, la naturalesa d'aquella mirada, intercanviada com a través d'una paret de vidre d'un aquari entre dos éssers que viuen en diferents medis, també explicaria l'essència de la gran fallia del Tercer Reich. Allò que tots nosaltres pensàvem i dèiem dels alemanys es va percebre en aquell moment i de manera immediata. El cervell que dirigia aquells ulls blaus i aquelles mans cuidades deia: això que tinc al davant pertany a un gènere que òbviament convé suprimir. En aquest cas particular, cal assegurar-se abans que no contingui algun element utilitzable. Hem triat la maleta perquè el senyor Basili Polo Pulgar, els exiliat, suposem que es van portar allò essencial amb ell. Per això, la millor manera per transportar l'imprescindible és una maleta. Per nosaltres, simbolitza la història que hi ha al darrere d'un dur i llarg viatge a través d'una simple maleta. Vaig guardar silenci. Martin Niemöller.
Quan els nazis van venir a buscar els comunistes, vaig guardar silenci, perquè jo no era comunista. Quan van empresonar els socialdemòcrates, vaig guardar silenci, perquè jo no era socialdemòcrata. Quan van venir a buscar els sindicalistes, no vaig protestar, perquè jo no era sindicalista. Quan van venir a buscar els jueus, no vaig protestar, perquè jo no era jueu. Quan van venir a buscar-me, no hi havia ningú més que pogués protestar.